La universitat és una de les eines que tenim. És molt important, és a dir, quan parlem això de coneixement, de transmissió de coneixement, d'innovació, d'aplicació d'aquesta innovació a l'activitat econòmica, parlem, no totalment, però sí en una part molt important, parlem de la universitat. I quan aquesta ciutat fa una aposta per la universitat, ja fa dècades, està pensant en el futur, i està pensant en un futur, amb un sistema productiu diferent del que hem tingut en les darreres dècades. No? Per tant, la promoció de la universitat, la presència de diverses universitats a la ciutat de Terrassa, que Terrassa sigui un campus, que nosaltres volem que sigui, ara han sortit els campus d'excel·lència, nosaltres volem que Terrassa sigui un campus d'excel·lència, i ho aconseguirem, perquè una ciutat d'aquest tamany, amb 70 titulacions universitàries de molts tipus, és una ciutat campus. Això vol dir que la ciutat viu la universitat i la universitat també està implicada en el futur de la ciutat. I penso que això passa també, doncs, evidentment, per la promoció. Sempre diem, Terrassa és la segona ciutat universitària de Catalunya. Però no cal només dir-ho. Això s'ha de visualitzar, tothom ho ha de saber, els terrassencs, i també les persones, doncs, que viuen, sobretot en la regió metropolitana, però també a tot el país. El metro donarà una major projecció a moltíssimes coses. A la universitat, evidentment, millora les comunicacions, sobretot amb el campus i amb diferents llocs de la ciutat, i donarà una millor projecció des del punt de vista universitari, des del punt de vista comercial, des del punt de vista dels serveis, des del punt de vista de les empreses, des del punt de vista de la mobilitat interna i externa. I per tant, aquesta és una de les grans obres, si no la gran obra, doncs des de fa molts anys, de la ciutat de Terrassa.